que tenim és d'en Enric Navarro. Enric té formació de tècnic agrícola. Va fer de professor a l'Escola Agrària de Manresa una sèrie d'anys i finalment va decidir fer-se pagès. I en aquests moments, ja fa uns anys, que gestiona un hort, una zona d'horta, bàsicament, amb venda directa, ven a la finca, va a mercats i de més. Ell està a la zona del Baix Empordà i sabeu que l'Empordà té en comú amb Menorca que és una zona de molt de vent, de molt de vent de tramuntana. Passa que allà el vent no arriba tan carregat de sal com aquí, perquè passat per la mà allà és un vent molt més sec, però ben igual afecta molt en els conreus. Llavors, ell, quan va agafar aquest hort, les primeres coses que va haver de fer va ser cercar una manera de protegir els conreus dels cultius del vent, perquè el vent li afectava tot. I ja va dissenyar un sistema de vegetació, amb arbres i arbusts i de més, que ja els diuen closos, amb la idea de que fos molt divers en quant a espècies, que fossin espècies que florissin en determinats moments de l'any, que no tot fos a la vegada, perquè volia atreure el màxim d'ocells i d'insectes i de vida silvestre al voltant del seu hort. I això forma part d'aquesta filosofia d'intentar controlar les plagues d'una manera que no sigui sempre intentar que només hi hagi el que hem sembrat, sinó al revés, intentar que la vida silvestre pugui ajudar a controlar d'una manera natural les plagues. Bé, Enric té bastanta experiència amb això, com ha dit la Núria, també té un acord de custòdia amb la gent de la IAED, que nosaltres vam treballar amb ells uns quants anys, i esperant que el seu testimoni pugui ajudar tota aquesta gent que lògicament, doncs, quan sembres coses que són coses artificials a la natura, poses molt de menjar, que a vegades és molt atractiu, i les plagues apareixen. Llavors, has d'aprendre maneres de controlar-ho amb plantes menys tòxics possibles, pensant que és interessant per tothom. Així que, Enric, quan vulguis, endavant. Hola a tothom. Ja quasi no em queda res a dir perquè heu dit moltes coses del que fem. No era conscient que tinguéssiu tan present el que fem. I el primer que vull demanar, en tot cas, és que... Bueno, jo és la primera vegada que ho faig així, alguna xerrada online. He assistit a algunes a través del Zoom, però sempre m'han semblat que era com un desastre. Espero que aquesta no ho sigui, però bueno, penso que no estem ni acostumats a les eines, ni poder jo també, perquè ja per l'edat, que ja... Bueno, que fan falta rodatge o que potser simplement les dues dimensions no és el nostre, no? Nosaltres treballem en tres dimensions i no pas en dues, i estar en dues dimensions costa. Bé, dit això, m'agradaria que m'ajudéssiu interrompent tant com calgui la xerrada perquè fos una mica més dinàmica, perquè jo, la veritat, si m'imagino mig xerrant 50 minuts, segur que em perdré unes quantes vegades i, a més, serà avorrit per tothom, no? Doncs bé, doncs vinga, dit això, comencem. Nosaltres vam signar un acord de custòdia fa 3 anys, immortalitzat en aquesta imatge que suposo que veieu tots a la pantalla. Que Enric, nosaltres, des de que vam començar, no sé ja si la vols idea passar era... una pantalla completa, que abans ho tenies. Vaig. Millor? Ara es veu gros, sí. Sí? Va, Perfecte. perdó. No, des que vam començar ja estàvem amb la filosofia, diguéssim, de tot el que és la... Bueno, des que vam començar i abans, no? De tot el que significa la custòdia agrària, no? Però bé, aquí on som nosaltres no hi havia cap entitat que fes aquest tipus d'acords, no? I per tant no podien tenir el recolzament d'alguna entitat que conegués més l'entorn natural, no? I bueno, al cap d'estany vam tenir la sort de que l'IAEDEN, que és l'Institució Empordanesa per la Defensa de la Natura, que està a l'Alt Empordà, nosaltres som al Baix Empordà, doncs va ampliar una mica les seves fronteres i per això vam poder, doncs, signar aquest acord, amb el qual estem molt contents perquè, tal com veureu al llarg de la xerrada, ens ha portat moltes coses, no?
Dit això, volia fer un itinerari, un breu repàs del que, però molt breu, perquè aquí hi ha molta cosa, del que he fet jo al llarg de la vida, perquè tingueu una mica més d'idea. Jo, quan vaig començar, perquè jo soc de ciutat, vaig néixer a Badalona, i tot això del camp, ni hort ni res similar a tota la meva infantesa ni la joventut, no? Va ser quan vaig començar a estudiar amb la idea de fer alguna cosa de jardineria, que em vaig posar en contacte amb companys de la classe, concretament amb una persona que em va començar a introduir en el tema del que era l'agricultura ecològica, el que es deia agricultura ecològica en aquell moment, no? I llavors vaig prendre consciència de les conseqüències nefastes que té l'agricultura més intensiva, industrial o convencional, digueu-li com vulgueu. I, bueno, va ser com una il·luminació, no? De dir, ara ja sé a què em vull dedicar, no? Vull dir, vaig tenir clar que volia preservar algun racó de món d'aquesta bestiesa de contaminació de terres, d'aigües, de persones a través dels aliments, etc. Llavors, a partir de llavors, vaig estar buscant finca. Va ser un itinerari molt complicat perquè vaig estar en diferents finques, però el lloc no, eren finques d'arrendament, sense papers, amb uns contractes molt precaris o sense contracte. Tampoc jo tenia l'experiència ni podia fer les inversions que calia. En total, que de fet van passar 20 anys pràcticament des del moment en què volia fer alguna cosa productiu fins al moment que vaig trobar la finca on som ara, no? Que li han dit al Parc Agroecològic de l'Empordà. I li han dit al Parc Agroecològic de l'Empordà perquè el que pretén és, a banda de produir, també mostrar el que fem, no? I no només a la part productiva, sinó en com vivim, també a nivell d'energia, renovables, a nivell de construccions, etc. No? Però, bueno, amb això no hi entrarem. Més que res, el que volia reflectir en aquesta diapositiva és en definitiva, que el que neix a pagès no sap el que té a les mans, no? Perquè si neixes fora i t'hi vols dedicar, bueno, tens com una mena de calvari, no? Aquest mapa només és per il·lustrar on som. Estem en aquesta punta d'aquí, molt a prop de França. Per tant, com heu dit, sí que som en una zona que la tramuntana, doncs, ens afecta de ple. Aquí el problema que té és que, a més, és molt seca, molt forta i molt seca, amb la qual jo els primers cultius que vaig fer van quedar totalment secs de la banda nord, que és per on entra, evidentment. I, bueno, de fet, hi havia enciams que la banda sud era verda i la banda nord era tota seca. Tenies com mig enciam, no? Això, els primers anys, va ser bastant, bastant comú. També estem en una zona molt a prop dels aiguamolls de l'Empordà i, de fet, aquí on estem nosaltres, fins fa 100 anys es conreuava arròs i abans, perquè va ser a mitjans de... Bueno, cap al 1600 o 1650, que es va desviar una branca del riu que passava justament per sobre on estem nosaltres, no? De manera que aquesta zona era una zona... Bueno, hi passava un dels braços del riu Ter i això té l'avantatge que per sota, encara a 4 o 5 metres, tenim aigua molt abundant, no? Bueno, això és per convidar-vos a entrar a casa. Fixeu-vos en aquesta cleda que hi ha aquí davant, o banda arbrada, o com li vulgueu dir, perquè anirà sortint en diferents diapositives i anireu veient l'evolució que ha tingut des del principi i fins com està a dia d'avui, perquè ahir encara vaig fer unes fotos perquè ho veiéssiu. Bueno, aquí hi ha un petit vídeo. Ai, em sembla que no sentireu tal com ho he fet. Però... Deixa de compartir i torna-ho a compartir, sí, com ho hem fet abans. Sí. No passa res. Ah, ja està marcat. Ah, mira. Mira. Doncs res, això és un petit vídeo que dura, em penso que és un minut i mig, del que... És un vídeo que hem fet fa 3 o 4 anys, però que ja pot donar una mica d'idea del que fem i a què ens dediquem, tot i que hi entrarem més en profunditat després, eh? Us ho poso. Si hi ha algun problema, ja m'ho direu.
El nostre objectiu és produir aliments nets, sense químics, amb el seu sabor i aroma autèntics i sense malmetre el medi. Per aconseguir-ho, hem creat un entorn amb més de 50 espècies arbustives que potencien la biodiversitat, creen paisatge i redueixen al mínim l'impacte de les plagues i les malalties. L'àmplia varietat de productes que conreem ens permet oferir més de 30 fruites i verdures diferents al llarg de l'any, collides i servides com a molt d'un dia pel següent. Donem un gran valor a la transparència. Per aquest motiu estem encantats de rebre visites i explicar què fem i com ho fem. Si vols tastar els nostres productes, tens tres possibilitats. Venir al mercat de Palamós, on ens pots trobar tots els dissabtes al matí, encarregar-nos una cistella a través del nostre web o passar a comprar per la botiga que tenim al vell mig dels camps. Ens vols conèixer? Som pagesos. Aquí fem agricultura ecològica. Ens tens a prop i som de confiança. S'ha sentit bé? Hola? Sí, sí, s'ha sentit bé. Ah, val, gràcies. Doncs bueno, aquesta, ja heu vist alguna imatge de la finca. Aquesta és una altra imatge de ja fa 7 o 8 anys, però en què ja s'aprecien totes les cledes o que hi hem anat posant en diferents anys, no? La finca pràcticament fa com una, fa un calaix. Veieu el puntero, el ratolí? Sí, sí que el veiem. Val. Bueno, és, diguéssim que és aquest contorn d'aquí. Quan nosaltres vam arribar no hi havia res, vull dir, res vol dir ni havia edificacions, ni arbres, ni res, ja veureu algunes imatges més després, però el que sí que vam fer va ser començar a fer aquests tallavents o cledes o així, que estan, aquests són d'est, diguéssim, d'est a oest, que ens ajuden a frenar una mica l'impacte de la tramuntana, i també hi han de nord a sud, als dos costats, i aquí també, que una mica també ens ajuda a aïllar-nos de les finques veïnes, perquè ara, en l'actualitat, aquesta finca del costat s'hi fa agricultura ecològica, també, però la resta s'hi fa blat de moro, transgènic, convencional. Llavors veureu aquí, encara, de fet, en aquesta banda, tota aquesta superfície d'aquí, encara hi ha més cledes que encara en aquest moment no estaven plantades. I el que sí que es pot veure és com hem fet nosaltres la disposició de la nostra finca, no? Que és un camí central i a banda i banda doncs hi ha les feixes de conreu on fem horta, tot i que aquí i aquí i aquí són fruiters. Hi tenim horta i fruita. I aquestes feixes fan uns 30 metres d'amplada, que vam calcular que en 5-6 metres d'alçada que fes la cleda, doncs ja quedaria protegida del vent tota la seva llargària, no? O l'amplada. I són unes 70-75 metres de llargària. Bueno, passem, perquè si no... Aquesta és una altra visió de la finca. La finca arriba fins aquí. Això sí que és actual. És una foto directament del Google Maps. Aquí tenim els hivernacles que conreuem. Aquí tenim un magatzem on fem tot el que és la postcollita i on tenim les caixes i aquestes coses. Aquí hi ha la botiga on venem. Evidentment, costa d'imaginar-s'ho des del mapa tal com ho veiem. Però la idea és que us porteu és que aquesta zona d'aquí tenim un conreu de vims, no sé com li dieu vosaltres, per fer cistells. Són diferents tipus de sàlix. Això és un camp de pomeres. Hi ha 700 peus de pomeres i la resta són els camps d'hortes, tot aquí a l'esquerra, aquest costat, i a aquesta altra banda hi ha alterna horta i fruiters. Bé, aquestes són les àrees del nostre projecte. D'una banda hi ha la producció, produïm hortalisses i fruita. Ara mateix, per exemple, ahir que vam estar collint, en tenim 22 espècies diferents que estem collint en aquests moments, d'horta, de fruita ara no estem collint res. L'altre aspecte del projecte és la comercialització, evidentment totalment lligada a la producció. Nosaltres ho venem tot directament. Com a molt, el que no fem directament al consumidor, ho fem a altres pagesos de la zona
que tenen parades de mercat o fan cistelles, etc. Actualment tenim dues parades de mercat de dos pobles veïns. Fem cistelles amb repartiment a domicili, però no són cistelles tancades, que se'n diu, no, o sigui, no totes les cistelles són iguals, que no, sinó que són cistelles que la gent a través del nostre, de la nostra pàgina web, doncs, on pengem el catàleg, cadascú fa la comanda que desitja. I després tenim un espai a casa nostra de venda directa, no? O sigui, com diríem, l'agrobotic. A l'estiu obrim dues tardes a la setmana, ara durant l'hivern una tarda només. Aquests són, diguéssim, les dues àrees més potents i, de fet, les que sustenten tot el que és el projecte, no? Però també des de fa dos o tres anys, dic dos o tres perquè al principi només eren proves i ara ja realment comencem a comercialitzar molts productes que són excedents dels que produïm, del que produïm, no? Perquè normalment sempre en fas una mica de tot, perquè més del que penses que vendràs perquè hi hagi de sobres, que no justegem. I llavors hi ha una part que és un excedent. Doncs aquest excedent, en part, passa a l'obrador. L'obrador no té tota la capacitat per transformar tots els excedents que tenim, però primer passar per l'obrador i si no es pot transformar, doncs també tenim un acord amb una associació de suport mutu que d'aquí de la zona, que venen inclús a collir directament el que no collirem nosaltres i després fan cistelles i ho reparteixen entre la gent, famílies que són més vulnerables, no? Que inclús part d'aquestes famílies són els que venen a collir. I després, una altra part que amb el tema de la pandèmia s'ha quedat molt aturada, ha sigut el tema de les visites i les activitats, no? Si dona temps, després ja aprofundirem una mica, però el bàsic és veure que totes les diferents àrees es retroalimenten entre si, no? Perquè el que es produeix a l'obrador, evidentment, també es ven, serveix perquè les visites també comprin, però també té sentit que hi hagi visites perquè tasten el que hi ha a l'obrador, etc. Vull dir, tot es retroalimenta, no? Aquí, quatre números per situar-nos del que fem i, tot i que algunes coses ja han sortit, doncs la superfície total que conrevem nosaltres, la superfície total de la finca són 5 hectàrees i mitja, però en tenim mitja que està arrendada, de les quals 2 hectàrees i mitja són d'horta a l'exterior i 1.000 metres quadrats d'hivernacles. Llavors tenim els fruiters, que ocupen no arriba una hectàrea, i els vins, que són aquests per fer cistells, que són mitja hectàrea. De tot això, en aquesta superfície conreuem d'horta, unes 30, poso aquí, però en realitat són més, no me les he posades a comptar, però us puc dir que ara estem collint 21 productes diferents i a ple estiu, si fa no fa igual o algun més, vull dir que alguns coincidiran i altres no. Pels fruiters tenim bàsicament el que produïm en gran quantitat és poma i figues, però també tenim prunes, també tenim caquis, oliveres i més marginalment altres fruiters. Llavors, les espècies arbustives que hi vam plantar, arbres i arbustos, que són aquestes que formen part de les cledes i dels closos que hi ha al voltant, en vam plantar 35, però ara s'hi poden trobar moltes més, que han nascut de manera espontània perquè ha vingut un ocell i doncs ha deixat, amb les seves necessitats, ha deixat caure alguna llavor. I després hi ha un munt d'espècies vegetals que, diguéssim, silvestres o que han sortit soles, no? Jo sempre dic que trobar al voltant nostre un espai de 6 hectàrees, inclús més gran, que tingui la diversitat que tenim nosaltres, jo crec que ens hem d'anar molt lluny, no? I crec que aquesta és la gran aposta que hauríem de fer tots, no? Llavors, els punts de vendes que tenim, doncs ja ha sortit, els dos mercats, l'agrobotiga i el repartiment a domicili, i del total de vendes que fem, perquè no només venim producte propi, també venim productes d'altres pagesos, sovint directament, encara que siguin de pagesos de lluny, com per exemple comercialitzem alvocats,
que ens venen de Cadis, però els demanem directament al productor que ens envia directament per transport aquí. Doncs el 80% del que venem és nostre, però hi ha un percentatge que és, això és, dic el 80 i el 20% en quant a ingressos, no en quant a quantitat de, o sigui, diferents productes, sinó en quant a ingressos que produeixen aquestes vendes, no? I en guany estem, doncs, això, al voltant d'una facturació de 250.000 euros anuals. Som 4 treballadors i més una persona que està a l'estiu, un temporer. I si voleu saber alguna cosa més, aquí teniu la pàgina web, que va sense accent, se m'ha colat, i és el parcologic.cat. Alguna pregunta? Si algú vol fer preguntes, la podeu escriure en el chat i nosaltres les deim, o si voleu fer-les directament, podeu desilenciar-vos. Ara seria el moment. Hi ha una pregunta en el chat. Diuen, a l'hora de cultiu, què feu, la costra extracció de llavors o useu llavors de varietats locals? A la vostra, la vostra extracció de llavors? No, nosaltres, de llavor nostra, n'estem fent servir molt poca. Bàsicament, carbassa i meló. La major part del que fem, comprem la llavor si és que fem de sembra directa o comprem el planter. Tenim una programació feta amb uns planteraires que ens planten les varietats que nosaltres volem i ho fem així. Que, diguéssim que gairebé... No sé, per parlar de percentatges, poder també el 80 o 85% del que plantem ve de plantar aire. Per ara no apareix cap pregunta més. Vale, d'acord. Bé, això és la finca que heu vist de l'aire quan vam arribar. Això és mirant cap a llevant. Estem a 3 quilòmetres del mar, separats per aquesta petita serralada. Doncs només són 4 fotos perquè veieu com era quan vam arribar. Això és mirant cap a Ponent, des del mateix punt, hi ha el poble molt a prop, hi ha uns 800 metres des d'on està feta la foto fins al poble. I aquest és mirant cap al nord, que es veu el Pirineu. M'hauria agradat molt poder fer unes fotos similars perquè es veiés la diferència, però és que el que passa és que quan fas una foto només veus arbres, com un mur davant teu, no? Vull dir que no pots tenir aquesta perspectiva, a no ser que t'enlairis uns quants metres amunt. I això és una foto que està més o menys feta des del mateix punt on us he vist, on us he dit que aniria sortint una de les bandes arbrades que tenim quan estava la porta oberta. He dit, aquest clos sortirà diverses vegades. Aquí no hi era encara, però l'he vist, o sigui, era vist des d'aquí, no? I això és la carretera que voreja la part nord de la finca. Llavors, quan vam arribar, que va costar trobar una finca, però quan hi vam arribar i la vam trobar, doncs, bueno, vam veure que tenia una sèrie d'avantatges, però tenia també una sèrie d'inconvenients, no? Avantatges. Estan posades així, no necessàriament amb aquest ordre, de més a menys, però tots són avantatges, no? Està ben comunicada, perquè estem a tocar d'una carretera secundària, però molt bona i els pobles per la venda estan molt a prop. Planera, amb la qual facilitava tot el que és les feines del camp. Molt fèrtil, perquè havien estat uns antics aglomolls. I només fixant pel voltant ja pots veure que el terreny és molt fèrtil. Té aigua abundant, tal com us he dit abans. Nosaltres tenim ara actualment un pou a 7 metres. A 3 metres ja n'hi havia aigua i el que ens va fer el pou va dir que podien treure uns 50.000 litres per hora. Nosaltres en traiem 30.000 per regar tota una de les nostres parcel·les a l'hora i mai no n'ha faltat, i ni sembla que hagi de ser així. I té una textura franco-llimosa que, bueno, a l'hivern es fa una mica difícil de treballar, però la resta de l'any facilita molt el que és el treball del sol i la germinació de les llavors i implantació del camp. Però, per l'altra banda, què teníem? Una terra pelada, és a dir, on no hi havia res, ni dintre de la mateixa finca, ni al voltant, perquè tots els camps del voltant no hi ha res, vull dir, passa de res, ha blat de moro, o de res, al fals, o com a molt a ordi,
però res més. Vull dir, això és tot el que es feia al voltant de la finca, és a dir, que en quilòmetres quadrats podríem trobar una diversitat de 7 o 8 espècies diferents perquè vegetals, perquè a més, evidentment, utilitzen herbicides perquè no surti res més, no només dins del cultiu, sinó també als marges. Estava sotmès a ventades molt intenses. Ara potser deu ser pel canvi climàtic o pel període que estem passant, però ara no són tan intenses com ho eren quan vam arribar. Era una zona inundable, perquè bé, ho havia estat en el seu temps, que era aigua, i ara, quan plou molt, tampoc l'aigua no té per on marxar. Això és un tema que realment, si, com per exemple l'any passat ens va ploure molt i vam tenir el camp inundat durant dies, però es va aixugar molt més ràpid que els camps veïns. No? I això també és efecte d'haver plantat totes aquestes cledes que, doncs, a part de que xuclen aigua, també fan com canals de drenatge. No? Tot això feia que la finca fos una barra lliure per als insectes plaga, és a dir, qualsevol cosa que hi posessis ràpidament es podia estendre sense deturador. I a part no hi havia cap mena d'infraestructura, no? La qual cosa també ens va facilitar, doncs, fer les tanques com vegetals, aquestes com nosaltres volíem, distribuïdes com a nosaltres ens anava bé, sense tenir en compte res més que hi havia un tros de terra planer i ja està. No? L'objectiu era fer una finca que fos viable, econòmica i ecològicament. No? Llavors, diguéssim que el nostre camí era convertir a tots aquests inconvenients en avantatges. No? Una cosa, Enric, d'això que comentaves, hi ha una pregunta, que ha vist que posaves les plagues, te demanen que com controleu les plagues. No sé si ho pensaves explicar un poc més endavant. O si... Jo al final, perquè jo, una cosa que m'he deixat de dir és que, quan em vas contactar, que em vas dir que volies algú que parlés sobre el tema aquest de control, de plagues i malalties, i vaig dir, jo no soc la persona indicada. Perquè és un tema que a mi, la veritat és que mai m'ha interessat, us he de ser sincers, no? M'interessa en el moment en què per mi és un problema. Però mentre que no és un problema, jo no, a mi m'està bé. Jo sé que hi ha una comunitat d'insectes pol·lulant i el que m'interessa és que hi hagi tanta diversitat com perquè jo no m'hagi d'amoïnar per controlar les plagues. Llavors, al final de tota la xerrada, per si algú estava interessat, sí que he posat una taula com aquesta amb els quatre problemes que segons l'any poden o no donar-nos problemes, valga la redundància, i com els controlem. No? Però el cert és que nosaltres, tot i fer una diversitat de cultius molt àmplia, tenim problemes només en quatre cultius i amb dues malalties i dues plagues, que després al final doncs, hi podem aprofundir, si voleu. Molt bé. No sé si queda respost. Essencialment, biodiversitat per evitar plagues. Sí, sí. I és afavorir la biodiversitat perquè es retroalimenti. És a dir, nosaltres plantem espècies que faran que hi hagi, que s'incrementi molt més la biodiversitat. Per què? Perquè els oferim refugi, els oferim aliment, els oferim aigua, espai per a reproducció, etc. Llavors, és biodiversitat per a crear més biodiversitat. I amb això vols puc assegurar que nosaltres ens amoïnem molt poc de les plagues. Bueno, aquí havia posat doncs els mecanismes que podem trobar en els insectes, aranyes, rèptils, etc. perquè ens ajuden a controlar les plagues. Bàsicament és la depredació, però també hi ha molts insectes que són paràsits o parasitoides d'altres insectes. No? Això només a títol de pinzellada, perquè això ho podem trobar a qualsevol lloc. Llavors, què hem fet? Doncs hem fet diferents accions. No? Hem creat aquestes bandes arbrades, també zones silvestres, marges florits, flors intercalades. Ara ho veurem amb més detall cadascuna d'aquestes coses, però era per tenir un llistat del que veurem d'ara endavant. Instal·lació de punts d'abeurament i menjadores. Construcció de basses. Hem col·locat caixes nius i caixes refugis per a
no sé com hi dieu, ratpenats o ratapinyaires o... Hem construït també atalaies, espais amb pedres, espais amb fustes, hotels d'insectes... És a dir, bàsicament el que estem és produint espais on els que ens ajuden, tots els insectes, ocells, amfibis, els mamífers que ens ajuden a controlar les plagues, doncs s'hi puguin sentir com a casa, no? D'una manera. Bueno, ara entraríem a parlar ben bé de què hem fet concretament amb el tema aquest de les tanques vegetals, no? Per començar, i com que no hi havia fa... O sigui, quan nosaltres vam fer això, era l'any 2003, quan vam començar a plantar les primeres tanques, no teníem gaire informació, només vam trobar aquest llibre, que encara l'aconsello perquè a dia d'avui, l'any 2018, es va fer la darrera edició, que és, està només en francès, que jo sàpiga, és d'en Dominique Sonner, un senyor que ara ja té 85 anys, però que, o sigui, la primera edició que es va fer d'això va ser l'any 72 o 73, vull dir, fa gairebé 47 o 48 anys. I encara segueix editant el mateix llibre, no? Una mica per tenir idea de la quantitat de informació que conté en aquest aspecte de lo que és la selecció, tant la selecció de les espècies com a l'hora de realitzar la plantació, com plantar-los, el manteniment, etc. I tots els subproductes que hi podem treure de totes aquestes tanques, no? T'avís de que durs 30 minuts, com havien dit. Val. Aquí tenim el llistat dels primers arbustos que vam introduir. Passo ràpid. També us he proporcionat, o podreu trobar fàcilment a internet, aquest llibre, perquè està en format PDF del Ministeri, en el qual penso que hi ha un centenar d'espècies d'arbres, arbustos i plantes, cadascú amb una fitxa que explica doncs, les seves característiques, els sols on es dona, el tipus de fullatge... Són coses que poden ajudar-nos a decidir quines espècies doncs, seleccionem. Bueno, he posat aquest com n'hi ha uns quants més també. I ara anem directe al que hem fet nosaltres. Aquesta és la finca que us he ensenyat, ben pelada, havíem sembrat blat. Aquí seria on implantaríem la cleda. El que va donar més feina va ser portar aigua fins a tots els punts on s'hi havia de regar. Un cop subsolat el terreny, perquè l'arbre no tingui dificultat en aprofundir amb les arrels, posar-les ben avall, doncs el que vam fer va ser una fresada per facilitar el que són les feines de plantació, posar les mangueres de rec, n'hi ha dues perquè n'hi ha dues fallades d'arbres, i després posar aquesta malla antiherba. Hem de pensar que ja plantarem milers d'arbustos i fer un manteniment manual és assegurar el fracàs, perquè jo ho he vist en altres companys, que si no és una cosa que ja funcioni per si sola, si tu has de fer el manteniment de tot això, és que són tantes hores que és impossible. Aquí veiem com anem posant el plàstic, l'enterrem. Això va ser el dia de la plantació, foradem. La distribució amb la majoria de tanques que tenim nosaltres és de dues fileres, normalment una perenne, de fulla perenne i una de fulla caduca, molt juntes, perquè ens interessa que no siguin arbres molt grans, sinó que controlem una mida i anar tallant, anar podant perquè no sobrepassin els 4, com a molt 5 metres d'alçada. Això va ser una festa, també. Vull dir que és una cosa que també porten o poden portar les cledes, no? Un cop plantat, per aquest aspecte, això era el 2003, si veieu la data. Bueno, diferents visions de diferents, les primeres plantades que vam fer. Això ja era al maig, és a dir, poc després. Fixeu-vos que les plàntules són plàntules molt petites. És un error plantar, agafar plantes grans, perquè costa molt equilibrar la part aèria amb l'arrel. I aquestes, que venen normalment en pot forestal d'aquests, de seguida agafen i de seguida creixen. Això són 2 mesos després de plantat. Fixeu-vos com eren abans, no? Vull dir, el canvi és molt ràpid. Això és el mateix any, el mes de novembre. Ja es comencen a veure les diferents cledes que hi ha, no? Això són 2 anys després. Aquí ja tenen com un metre i mig d'alçada.
una important feina que s'ha de fer és el que es diu, o diem, el xullar. És a dir, tallar a 10-15 centímetres de la base perquè branquegi. Si no, tindrem un pal que anirà pujant amunt, però no ens farà l'efecte de tallavent ni de refugi tan evident com ho és un matorral. No? Més vistes. Aquí veiem alguns que estan en flor. Això és el mes de juliol. Aquesta és una de les plantes nostres preferides, que és l'aloc, el Vitex agnus castus. Està florit durant molt de temps. Un dels objectius que buscàvem, evidentment, és que hi hagués flor. Ja ho heu dit vosaltres abans, durant el màxim període possible de l'any. I, de fet, en tenim durant tot l'any. Ara mateix estan florits els marfulls, el Viburnum quinus, però aviat ja floriran la prunera vermella, el crataegus, l'arç blanc i altres. No? Pot després ja va creixent. Això és una de les basses que també sortirà quan parlem de les basses. I veieu que ja comença a agafar una mica d'entitat. Aquí també tenim una col·lecció d'aromàtiques, que també és una col·lecció i també, llavors la quantitat de fauna auxiliar que pot atraure és molt local, no? Però bueno, és un punt més. Aquí tenim ja aquestes de fa uns 7 o 8 anys, ja havia crescut força. En aquest moment ja s'hi feia una tasca de manteniment. Fixeu-vos que a part del que és ben bé la verdissa, la tanca arbrada, al peu també veiem que hi ha flors, en aquest cas la rabanissa. És un espai on també afavorim encara més que hi hagi flor, perquè sovint en aquest moment, per exemple, que no hi ha fulla, això devia ser el mes de març o abril, encara hi ha molts arbres que no tenen fulla i que no tenen flor, i en canvi tenim aquestes plantes herbàcies que sí que hi ha, que estan florides i ja van donant nèctar i pol·len per als insectes en general. No? Bueno, aquesta ja és d'aquest any passat, la tanca és molt gran. Bueno, per tenir una idea, això és una visita que vam tenir, per tenir una idea de l'entitat que agafen les en pocs anys. Una cosa que he de dir és que he vist que hem muntat un rec. Quan són petites, els dos primers anys les reguem nosaltres, però des de llavors ja no ho hem regat mai més. Igual que... perquè la planta ja... diguéssim que les arrels ja van a buscar l'aigua. En el nostre cas tenim la sort que és molt superficial. En altres llocs que ja no hi hagi tanta aigua, per aconseguir aquests creixements, no sé com s'hauria de fer, o s'hauria d'estudiar per separat. No? I fixeu-vos que al terra no es veu aquella malla negra, perquè s'hi ha anat creant tot un gruix de fullaraca, que inclús creixen herbes a sobre. Evidentment, bueno, és plàstic i es queda aquí, no? Però fins ara nosaltres no hem trobat cap altra manera de fer viable que creixin realment les tanques al ritme que volem, no? Bueno, això simplement és una feina que estàvem fent i per veure també com són ja les tanques, que són aquestes de cada 30 metres, eh? Més cultius, fèieu el poble, que abans es veia tot planer, sense cap barrera pel mig, i ara, doncs clar, hi ha aquesta tanca vegetal. Bé, més conreus, fixeu-vos quina alçada. De fet, una cosa que entrem ara és el manteniment, no? Tot és molt bonic, però hi ha un moment que dona moltes hores de feina a l'hora de mantenir-ho. Nosaltres tenim en llargària més de 2 quilòmetres de tanca, a més per dues bandes. Què vol dir això? Que s'ha de podar contínuament. Almenys un cop l'any fem aquesta poda. Aquesta és la poda de manteniment, perquè si no hi aniria invadint els camps. I de tant en tant també fem aquesta altra poda, que sembla una mica bèstia, però fixeu-vos, aquesta és la tanca que us he ensenyat al principi, que quan obríem la porta es veien, eren freixes, això eren freixes al fons. Clar, els freixes van creixent i arriben a despoblar-se de baix. En aquest moment perdem tot el que és el poder d'aturar el vent, perquè segueix passant el vent per sota, ens impedeixen els cultius, ens donen molta ombra a la banda nord, podent fins i tot ocupar 15 o 20 metres d'alçada d'ombra, quan som tan grans,
i llavors deixen inútil la feixa o la parcel·la que tinguem a la banda nord, no? Doncs de tant en tant fem aquesta actuació. Si us fixeu en aquest d'aquí baix, que estic senyalant ara, aquest es va tallar l'any passat, era una feixa, aquest i aquest d'aquí també, i en un any és capaç de fer més de 2 metres de rebrots. Això rebrotarà i, a més, ho rebrotarà en forma de matoll. D'aquesta manera. Et fan un parell de preguntes relacionades amb això, o acabes de contestar, si teníeu problemes d'ombra en el cultiu. També te demanaven si feis encoixinat amb palla per les tanques vegetals. No. I una tercera pregunta, si per les vols respondre totes a la vegada, si heu posat casetes d'abelles, perquè amb tanta flor, abans si feis alguna cosa similar. Vale. Aviam, de palla no l'hem fet servir. Aquí el problema, quan vam començar i vam tenir intenció de posar palla, perquè abans de començar a plantar tot el que són aquestes tanques vegetals, vam començar a fer una mica d'horta i vam fer uns acoixinats amb palla. I quan venia la tramuntana, doncs la palla desapareixia totalment. És a dir, te la trobaves escampada per sobre dels cultius, al mig del camí, vull dir, no... tan oberta com estava, no podia ficar-se la palla. Ara podríem intentar fer-ho entremig dels cultius, però en aquell moment no es podia. Llavors, el que vam optar va ser aquesta malla antiherba, que es diu, la xarxa antiherba, que heu vist. Però fixeu-vos que aquí ni s'aprecia, i la vegetació surt igualment. Bueno, si algun dia volguéssim, també la podríem treure, tallant i retirant-la. Però, vaja. I d'abelles, sí, tenim 2 caixes d'abelles, segurament en podríem tenir més, però, bueno, traiem-ne el... No la comercialitzem, però sí que la fem per consum propi. Hi ha una pregunta més amb aquest tema d'espurgar. Demana si mecanitzeu l'espurgada de les tanques o els closos i si paletitzeu les restes de poda. Mira, el que fem, bueno, mecanitzar tant com podem. Hem provat molts sistemes. Vam comprar una motosserra d'aquestes petites que es fan amb una sola mà. Ho hem provat també amb tallavardisses, tallacetos. Després també ho hem provat amb... Va venir un tractor que té un tallant així vertical i passa per un costat i per l'altre. Al final, doncs, ho fem tot. Inclús anem amb una motosserra grossa, en aquest cas, o amb tisores d'aquestes grans de podar. Vull dir, és una combinació de tot plegat, no? I respecte al que hem fet amb les restes de poda, mira, enguany tenim el projecte en aquest mateix camp, que això és una foto feta d'ahir, tot aquest brancamp està previst que ens posem a fer biochar, o carbonet, o digueu-li com vulguem. O sigui, no sé si per aquí a casa vostra està bastant extès per això o no. Aquí no hi ha gaire gent que ho faci encara, però bueno, jo crec que ens pot aportar moltes avantatges. Sí, és a dir, es tractaria de, a partir d'aquestes restes, sometre-les a foc, que pugi molt la temperatura, refredar-ho de cop i fer com una mena de carbó, per entendre's de manera ràpida. Llavors, aquest carbó té la capacitat de tenir molta capacitat d'intercanvi catiònic, que serveix, doncs, per a fixar tots els cations que hi hagin pel sol i després poder-los deixar paulatinament en funció de les necessitats de les plantes, no? I, a més, millora el que és la textura, l'estructura del sol, alhora que estàs fixant carboni de l'atmosfera al sol, no? La qual cosa, avui dia, doncs, també és interessant. Els 2 objectius que tenim enguany, bueno, segurament el temps que estem només podrem fer això del biochar, que serà la setmana vinent o l'altra, amb aquesta vegetació que veieu aquí. I el que volem provar també són el BRF, que no sé també si vosaltres l'utilitzeu o no, ja a Menorca, però el BRF és bois raméal fragmenté, en francès, perquè això és idea d'un quebequià, penso que és, i és, bàsicament, es tracta de fusta de brancada tendra, diguéssim, fragmentada, no? Que això sí que es tritura amb una trituradora i llavors es composta sobre el sol i es veu, té un efecte tant sobre l'estructura com sobre tot el que és
els nutrients presents al sol, que és bestial, perquè si desenvolupen una quantitat de fongs i de bacteris que comencen a solubilitzar i mineralitzar quantitat de compostos que no estan, que estan al sol però no disponibles per a les plantes. No? I aquests són els dos objectius que tenim a curt termini, però no els hem posat en pràctica fins ara. Bàsicament estem utilitzant la llenya, o sigui, la fusta com a llenya per escalfar-nos. Una part sí que l'hem triturada i l'hem barrejada amb fems per fer una mica de compost, però sovint, per qüestions de temps, hem acabat cremant bona part del que sortia i que no podia servir com a llenya. Bueno, això són aquestes restes vegetals que ara farem al biochar. Aquesta és l'única tanca que ens queda de quan vam fer l'inici i que no hem tocat mai. No sé si podeu percatar-vos de l'alçada que té. Jo calculo que entre de 15 a 18 metres fa molta, tota aquesta feixa que tenim a tota aquesta parcel·la està a l'ombra, inclús aquestes cebes que hi ha aquí, ara li comença a donar el sol, però ha estat dos mesos que han estat a l'ombra perquè el sol anava molt baix. I també tenim, no l'han tocada perquè justament està protegint els hivernacles. Aquí tenim tota una tira d'hivernacles i està protegint-los de la tramuntana. Però enguany ja hem arribat a un punt en què s'han de tallar i bueno, tindrem més brancada per fer tot això. No? Aquesta l'he posada també perquè és l'única tanca vegetal que tenim a casa que està feta amb coníferes. Concretament això és el leilandí, el Cupressociparis leilandí, em penso que es diu. I aquesta és molt alta, és molt, molt densa, i just a darrere tenim la casa, el magatzem, els coberts, etc. Llavors la vam fer perquè protegís al màxim el que tenia a prop, però aquestes tanques tenen un inconvenient respecte a les altres, a part de ser molt baixes en quant a la riquesa en biodiversitat, i és que són massa, en quant al vent, són massa tupides i no deixen que passi gens de vent, amb el qual el vent rebota, se'n va per dalt i després fa un remolí que encara pot ser pitjor que el fet de que no hi hagi la tanca. Vull dir que és molt, molt important que les tanques vegetals siguin semipermeables al vent, perquè llavors és quan realment fan l'efecte tallavent. Si són com una paret, l'efecte tallavent és molt petit a l'altra banda de la tanca. En canvi, si volem que sigui un efecte que duri durant molts metres, ha de ser semipermeable perquè el mateix fre, o sigui, el mateix vent freni el vent. No? Es creen turbulències que frenen el vent i no pas un remolí accelerat, que és el que passa quan ja es troba en una paret o un tipus d'aquesta. Això, bueno, això ja ho hem comptat, perquè són els diferents tipus d'aprofitament que fem o que volem fer de totes les espècies presents a les tanques vegetals. Això són altres aprofitaments que ja fem. Això és el saúc, el sambucus nigra. Nosaltres amb el saúc recollim la flor i fem cava de saúc. Vull dir que, a part del que és pròpiament branca, fusta i tal, doncs, tal com hem dit abans amb les abelles i la mel, doncs, té molts altres usos, no?, que es poden fer. Això nosaltres ho comercialitzem, vull dir que no és un, aviam, és un producte molt secundari, però bueno, és una cosa més que s'afegeix a la nostra producció. A més, fem tastos, no?, amb aquests productes que venen de les tanques. Això és l'as blanc. No, les sento que les fotos no totes són de gaire qualitat, però és el que tenim. Aquí veiem una abella. Aquesta flor nosaltres la fem servir per les amanides i la comercialitzem també per amanides. El que passa que és collida i, com a molt, o sigui, collida i servida. Té gust com de nou. Això que es veu fatal és el que nosaltres fem amb algunes visites, que fem, li diem arròs de passeig, que és un arròs on hi hem ficat doncs, diferents productes que anem trobant, no?, al llarg de passejar per la finca. I aquí, en concret, això són flors d'hibiscus, que són, en realitat, delicioses. Altres usos que tenen les tanques. Aquestes són de l'oc. La LOC té molta variabilitat en quant al color de la floració. És brutal, és una de les plantes que més ens agraden. La LOC dona per fer cistells, perquè és molt elàstic i permet tot el que és cistelleria, però a més té propietats medicinals, com segurament totes, però especialment la LOC, respecte a moltes de les que tenim.
I no l'estem utilitzant, aquesta és la veritat, però podria ser un subproducte o una altra producció de les tanques en general. Què més tenim? Tenim el berberis, el coralet. D'aquí sí que es fa una gelea. Aquesta flor surt un fruit vermellet, petit, molt ric en vitamina C. I també nosaltres no, però aquí a prop tenim una gent que es diu el Museu de la Confitura, que algun any ens han vingut a buscar les baies, petites baies que fa, que serveixen per poder fer confitures. Això és la murtra, que és el Myrtus communis. La murtra dona uns murtrons, o sigui, dona uns fruits que es poden també fer en gelees, però a més a més té la propietat que es pot menjar, són molt aromàtics, és molt aromàtica tota la planta. Es fan, per exemple, a Cerdanya es fa un licor de murtra. A més, es pot utilitzar per cuinar, aromatitza cans, peixos i bueno, el que vulguis. Altres subproductes són directament la fruita, que per això és són les... ja em sortirà el nom. Dos magranes. Tenim magraners també a les tanques. És un arbre perfecte per fer tanques. I doncs ens dona els seus fruits també, que collim i venem quan és el moment. Aquesta és una planta... 15 minuts de xerrada, però després tenir 20 minutets de preguntes. Perfecte. A partir d'ara no aniré fent les preguntes, per tant, vosaltres apuntau totes les preguntes que tingueu en el xat i els hi farem en el final. Ja. Vale. Aquesta és la feijoa. Això és un arbust petitó d'una flor espectacular i el fruit és deliciós. No sé si l'heu tastat mai, si no us aconsello. Moltes vegades estan als jardins, perquè no és una planta autòctona. Aquí ja us heu vist, no sé si us heu fixat, però hi ha plantes de les que hem plantat, que són plantes més, diguéssim, autòctones, per dir-ho d'alguna manera, i altres plantes que no, que són plantes vingudes de fora, però que s'han adaptat bé aquí, no? Doncs no hem deixat d'utilitzar-les. Només hi ha una que utilitzem, que ara veurem, que és una planta considerada com a invasora, però en els nostres camps de cultiu no, de cap manera no ho ha estat, però fora d'aquí sí que pot estar. La resta, en principi, no porten cap contraindicació, i sí, molts beneficis, i per tant les hem incorporat. D'aquí, com us deia, la feijoa la podeu trobar en molts jardins. És una planta que dona un fruit, diguéssim, entre una nou i una llimona, però de color verd per fora i per dintre té gust com de xirimoia, és boníssim. Aquest és el cura ximeneies, li diem per aquí, el callistemo laevis. Una altra cosa que fan les flors, doncs evidentment és fer bonic, no? Fer bonic en els camps, però inclús per fer rams és una altra cosa que també fem. Sovint els regalem, però també es podrien vendre si algú tingui necessitat de fer, no? Vull dir que és una altra producció que es pot treure de les tanques, no? Bueno, aquesta era per il·lustrar-vos que ja han sortit, no sé si s'aprecia, però aquí hi ha esbarzers o no sé com dieu vosaltres, que produeixen mora, que fan flor també i que han sortit espontanis perquè algun ocell doncs, l'ha portat entremig de la resta d'arbres. Aquí es veu una flor de les coraximeneies, del callistemon, aquí això són vims, aquí hi ha una truana. Vull dir, alhora estan florint un munt d'espècies en el mateix espai. No? Això és la vimetera, un sàlix. Floreix molt aviat, són flors minúscules però que estan plenes d'insectes traient el nèctar quan és el moment i el pol·len, suposo, i que després ens donen aquest subproducte per fer vins, per fer cistells. No? Aquesta és la planta que us deia que sí que és invasora, és la botleia, però fa una flor espectacular també. Aquesta foto, com totes, són d'aquí a casa, fixeu-vos al fons doncs, com és el paisatge, no? Vull dir, molt diferent de com era. Altres plantes que tenim, que no traiem cap altre, diguéssim, producte, que és el propi de que són aliment per la fauna i de que fan bonica la passejada quan hi passegen entre els camps. No? Aquest és l'arbre de l'amor, Cercis siliquastrum. Aquest és un arbre molt interessant perquè creix molt ràpid, un arbust, que és l'Eagnus, és l'arbre del paradís, es diu. Però que té un inconvenient, nosaltres ja l'hem eliminat, tot i que també fa un fruit que es pot menjar, i és que fa unes punxes molt grans que diverses vegades ens ha punxat la roda del tractor.
Llavors, vull dir, són coses que semblen absurdes, però també s'han de mirar, no? Vull dir, totes les plantes poden tenir també alguna vessant que no sigui interessant al nostre cas. Nosaltres en vam agafar unes plantes de punxegudes per posar al voltant de la finca, amb idea de que si passava un senglar o jo què sé, algun bitxo que li pogués incomodar o simplement que de vegades hi ha ramats pasturant els camps veïns i per evitar que puguin entrar o que s'ho mengin, doncs vam triar al voltant algunes plantes que tenen punxes, no? Aquesta, quan és tendra, quan és arbre petit, no, però quan es va fent adult, té unes punxes bastant considerables. Aquest és el que tenim florit ara, aquest és el viburnum, el marfull. I les abelles. Tenim un parell de caixes d'abelles, no els hi traiem gaire la mel, la veritat, com a molt. De vegades hem trigat 2 anys, entre els i un cop una mica de mel. Però fan la seva feina, estan allà i si volguéssim doncs podríem posar-ne més i també fer producció, no? Però bé, ja estem molt diversificats nosaltres. I per darrer, una altra cosa que també ens aporten, això és un fogueró de Sant Antoni fet aquí, ja nosaltres ja ho hem instaurat com la festa major del parc, que diem. Molta gent aquest any tampoc s'ha pogut fer, evidentment, però bueno, quan cremem les restes vegetals, abans era una feina més, i el que hem fet és convertir-ho en una festa més, no? I bueno, cantem cançons i improvisem al voltant del foc, no? Ja canviaríem de tema, seguim evidentment amb el fet d'incrementar la biodiversitat en el camp, però ja deixem a banda que són les tanques vegetals, les tanques, diguéssim, estables, i anem a el que és també introduir flor dintre dels mateixos conreus, dintre de les mateixes feixes, per tal de, doncs això, que hi hagi nèctar, pol·len, sobretot per als insectes. Això són cols, simplement florides, vull dir, s'ha deixat que la planta, si no necessitem aquest espai, doncs la planta faci tot el cicle, després inclús podríem collir la llavor si volguéssim, no? Però l'objectiu en aquest cas és que hi hagi flor permanent per tot arreu. Per tant, si aquest espai no el necessitem i ja en tenim un cultiu que hem collit, però els rebrots han florit, doncs no els traiem, al contrari, el potenciem, el mantenim i fins i tot el reguem si cal, no? Això són marges assilvestrats, que diem nosaltres, és a dir, hi ha uns espais a la finca distribuïts a l'atzar, segons no s'han estudiat per qui siguin, però sí que després diem, doncs podríem deixar aquest espai per fer això, no? On deixem que l'herba creixi i durant tot l'any una o altra espècie està florida allà, no? Tant les crucíferes com les umbel·líferes, com les labiades, són plantes, totes aquestes que generen un núvol d'insectes al seu voltant, molts d'ells que després, a part de menjar el nèctar i el pol·len, doncs aniran a parasitar o seran parasitoids d'altres insectes que són plagues, no? Bé, això res, és una imatge també d'aquest sol directament, plantes que neixen silvestres, no les hem sembrat nosaltres, això és el làmium, trobem per aquí també aquest és el làmium, aquest d'aquí és l'estelària mèdia, o aquí li diem herba gallinera, també, per aquí darrere podem veure amb la fulla de dent de lleó, vull dir, no hi hem sembrat res i no cal sembrar res, sovint simplement deixar un espai al mig d'una feixa, a un costat o en un racó, que faci la seva vida, no? Aquesta imatge és de... Això us ho poso perquè no és una cosa que nosaltres haguem fet, però sí que la farem enguany. Això és un camp de síndries. Un camp de síndries, al mateix moment de sembrar la síndria, s'hi ha semblant també la lobulària marítima o l'alisum marítima, que és aquí li diem cap blanc, també, que són aquestes plantes que veieu aquí, que s'ha demostrat que és una de les plantes que atrau i alberga més insectes auxiliars, no? Bueno, aquesta gent, que són les de Bergkamp Fruit, d'aquí a Tarragona, van implementar aquest sistema per controlar sobretot el pugó, perquè, clar, aquí fixeu-vos que biodiversitat realment hi ha molt poca, perquè hi ha un bosc de pins, la síndria, i clar, abans no hi havia res més. Ara ja han incorporat algunes mates per aquí, no sé ben bé què és, i sobretot la lobulària marítima. Abans teníem molts problemes de pugó aquí, perquè una colònia de pugó es comença a escampar per un camp que li encanta, que és la síndria, i que no té enemics naturals, doncs, bueno, en un moment va d'una punta a l'altra.
I doncs aquesta gent fins i tot van aconseguir aquest el Premi PITA, que és Premi a la Innovació Tecnològica Agroalimentària, penso que es diu, de la Generalitat de Catalunya, i van implementar aquest sistema, que és introduir al mateix moment de plantar i en la mateixa línia, per tant, no dona cap feina extra, doncs, plantes de lobulària marítima. No? Ara s'estan fent assajos en moltes altres espècies. De fet, si busqueu Verkamp per internet, trobareu altres vídeos i coses que han fet. Vale, ara passem a l'espai, el que són les basses. Aquesta bassa que veieu aquí, realment el que és un espai de depuració de les aigües residuals de casa nostra. No? Ja ha sortit amb alguna altra imatge abans, que és posterior a aquesta, que crec que torna a ser aquí. Sí, és aquesta. No? Això que veiem ara és aquest tros de planta d'aquí, que aquí hi ha fragmites, hi ha boga, hi ha lliri, i hi ha altres plantes així de, diguéssim, d'aquestes que creixen en terrenys i inundats i aigües estanques, que la depuradora nosaltres la tenim i entra per aquesta banda d'aquí l'aigua, llavors segueix tota aquesta bassa amb la qual les plantes van absorbint i transformant en matèria orgànica doncs, els fosfats i altres productes que puguin haver-hi a les aigües residuals i al final passen en aquesta altra bassa que l'aigua ja és neta. No? D'aquesta bassa, tal qual ara es veu així molt pelat, perquè això era del 2007, aquesta és la foto que us he fet aquest matí, és la mateixa bassa. Tenim ànecs aquí també que fan vida pròpia, diguéssim, i llavors bueno, és un cau de tot i ser una bassa que està feta amb dútil, i veurem molts ocells que hi van a veure i crien també doncs, granotes i gripaus, no sé, que jo la veritat és que d'espècies no em feu molt de cas perquè jo el que vull és que hi hagi de tot i no sóc cap expert ni tinc formació en biologia gaire extensa. Llavors el que sí que us puc dir és que no, de vegades no es pot dormir del soroll que se sent durant l'època de reproducció, que per cert aquest any passat ha durat mesos, no? De granotes i gripaus. Això és una altra bassa que hem fet aquest any. Aquesta ja és sense botil i és una bassa ja, diguéssim, més amigable. En el que val, els contorns són més suaus, inclús aquí puja a nivell de manera que aquí s'arriba creant, arriba a haver-hi només una capa primeta d'aigua, doncs perquè hi puguin criar-se tant el que són les granotes i gripaus com les libèl·lules. En quan hi havia una quantitat brutal de libèl·lules aquí, això era quan l'estàvem fabricant encara, hi ha una illeta enmig. Això va ser un dia de pluja, es va omplir. Nosaltres aquesta bassa té dos o tres, diguéssim que té tres objectius, no? Una, doncs, és servir de lloc de beurador per als animals i insectes que hi puguin haver, i l'altra és que hi criïn els que necessiten estar en un lloc aquàtic, però a més, aquí al costat dret no s'aprecia, però això d'aquí cap allà, diguéssim, hi ha els hivernacles, i els hivernacles en teníem un problema, i és que quan plovia, l'aigua que regalimava per les parets, quan plovia molt, com que a terra li costa d'empassar perquè la capa freàtica és molt alta, està molt amunt, doncs l'aigua penetrava dintre l'hivernacle i de vegades estava tan embassat dintre de l'hivernacle com a fora. Llavors hem fet uns canals al voltant dels hivernacles de desguàs que ens porten l'aigua directament a la bassa. No? Això està fet el mes de març de l'any passat, que vam tenir uns aiguats, l'any passat vam tenir tres, després del Glòria el pitjor va ser aquest. I no es veu gens de vegetació al voltant. No he fet una foto ara, però tot això, tot el que hi ha al voltant, ja ha crescut vegetació espontània, és una zona on no intervenim, està en un extrem de la finca i la idea és que aquí puguin fins i tot arribar a niuar algunes espècies perquè és un lloc on no hi passem només que per anar a veure el que hi ha. Que també és una altra, diguéssim, de les possibilitats de tot això, no? És a dir, crear un espai que pugui ser un observatori per nosaltres o perquè pugui venir gent de fora a veure la fauna que s'hi recrea. De fet, potser va ser casualitat, però aquest estiu estàvem aquí amb la meva companya i al vespre i ens va arribar una òliba sortint d'aquí, va donar un parell de voltes i va tornar a marxar i vam quedar amb les boques obertes. Bueno, això són els capgrossos que s'hi van fer. Ja us dic que van haver-hi com a mínim tres generacions que nosaltres poguéssim controlar,
que es van criar dintre de la bassa durant aquest any. No tinc la foto de cap libèl·lula perquè se'ns escapaven, però n'hi havia de vermelles, de blaves, de tots els colors. Aquesta és una altra bassa que tenim, aquesta és la bassa de rec. Bueno, aquesta bassa és més difícil que s'hi desenvolupi gaire, però biodiversitat, però i tot i així venen alguns ocells a veure i bueno, hi ha sabaters, etc. Més coses per augmentar la biodiversitat. Doncs racons amb branques, restes de poda, etc. Tot això són caus, petits forats, perquè hi puguin establir-se tot tipus de rèptils, d'amfibis, etc. Això, bueno, això és, diguéssim, a lo cutre, però és més o menys el que pretén ser un hotel d'insectes, no? És a dir, espais on puguin, on hi hagin forats, on puguin refugiar-se tots els auxiliars que ho necessitin, no? De fet, aquesta setmana mateix, no sé qui, bueno, ja sortirà després. Passo, vaig una mica accelerat, ja veiem si podem acabar. Aquests són la gent del Gaeden, que amb els quals vam venir i vam instal·lar unes quantes caixes niu distribuïdes per la finca. Aquí, no sé si l'aprecieu, aquí dalt doncs hi ha una caixa niu d'aquestes que vam muntar. El mateix, poc després, vam instal·lar també una caixa per òlives. Aquesta, malauradament, de moment encara no hi és, tot i que justament a sobre d'aquí, aquí s'hi ha instal·lat un xoriguer. Això és casa nostra, i és on vivim, qui està al mig de la finca. També hem alliberat, prop d'aquí hi ha un centre de fauna silvestre o salvatge, que fan recuperació d'animals que es troben la gent. I aquests van ser uns mussols que van néixer allà en captivitat i vam fer alliberament aquí també a la finca, no? De vegades, més endavant se'ls veu. Més coses. Això són caixes per a ratapinyades o ratpenats. Aquí no són caixes perquè nidifiquen, perquè a més són mamífers, sinó que són caixes perquè refugin. I aquestes caixes, que les vam fer en un taller, que vam fer gent que s'hi va apuntar en unes jornades de portes obertes, estan distribuïdes, en aquest cas, en el nostre camp de pomeres. No? Crec que hi ha alguna imatge per aquí. Bueno, si aquí és un dia que estàvem collint pomes, aquí s'aprecia la caixa. No? És a dir, la poma és on fem més tractaments i aquí hi tenim la carpocapsa, que és el típic cuc de la poma, que hi pot fer bastant estralls i doncs, és una papallona nocturna que amb l'ajuda dels ratpenats doncs, també disminuïm la pressió. No? Bueno, aquí és un detall més. També aquests pals que tenim en aquest cas, però també al voltant de les bases i en altres llocs, són atalaies per a rapinyaires. Eh? Sovint podrem veure aquí doncs, això, alguns aligots, algun xoriguer, etc., que bueno, s'aturen aquí per veure si troben alguna cosa que caçar. No? Això també és important que hi hagin aquests espais dintre la finca. Ah, això és el que us deia. Això va ser aquesta setmana passada, al costat d'aquesta mena improvisada d'hotel d'insectes, doncs hi vam trobar amagades unes quantes reinetes. Eh? Aquesta és una reineta blava. Hem trobat unes quantes d'aquestes blaves. Aquesta és la mateixa en una altra posició. Però les reinetes és que les trobem per tot el camp. Aquí enmig d'un bròcoli vas a collir i pam, te la trobes allà. Aquí entre les carxoferes també, ben amagada i ben dissimulada. Aquí, no sé si el veieu, perquè gairebé no es veu, però a la part central, això són porros, hi ha un gripau, em sembla que és el gripau corredor, que se'n diu. O sigui que, realment, els auxiliars s'han distribuït per tot arreu a la finca. Papallones, això també és, la planta és l'aloc, el Vitex annus castus, i també hi ha un important nombre de papallones, sobretot aquí i a la Borleia, que de fet la Borleia també li diuen l'arbre de les papallones. Alguns rèptils, casualment els hem trobat. Una puput, és una foto molt lletja, molt defectuosa, però és una de les oliveres que tenim al costat d'un marge.
com que és un ocell així emblemàtic, doncs... I aquí, una de les feines que, ens, que tenim en marxa amb l'IAEDEN a nivell de custòdia agrària, i és que van venir l'Albert Burgues, que és un ornitòleg, i en un parell d'hores voltant per la finca doncs va ser capaç de trobar o sentir o veure tot aquest tot llistat d'ocells dins de la finca. No? Això es pot trobar, no sé, a l'ICO, que penso que és l'Institut Català d'Ornitologia, té un web i una aplicació amb la qual la gent que passa per aquí i que coneixen, doncs van clicant si han vist un insecte, un ocell o un altre, o si l'han sentit, etc. Doncs aquesta és l'observació que va fer ell un mes de novembre de fa... d'aquest any passat, no l'altre, fa 2 anys, i s'hi han afegit fins ara, en aquest mateix llistat, perquè no podia veure el web tot sencer, doncs 42 espècies diferents, algunes d'elles, com per exemple l'estornell, no és que estiguem molt contents de tenir-la, però hi són també. I tot això és mercès a aquest espai que hem anat creant, no? Bueno, hi ha altres estratègies, a part del que és, diguéssim, Enric, perdona. Digues. Ara som menys quart i si volem tenir ni que sigui 15 minuts per les preguntes, si poguessis... Perfecte. No. Bueno, no sé. Podem entrar ja a les preguntes i si surten coses de les que hi han preparades, doncs jo us passaré imatges, si voleu. Va, me sap greu. Si creus que hi ha alguna cosa així molt a destacar... No, jo crec que el que ve a partir d'ara ja són coses que són més evidents, no? I, no sé, fer una rotació, fer associacions de cultiu i totes aquestes coses, no? Que ja... poder s'escapa una mica, tot i que són altres estratègies que també col·laboren a minimitzar l'impacte de les plagues, no? D'acord, veiem com van les preguntes i si no surten aquests temes. Surto d'aquí. Idò, na Cristina farà recull de preguntes que hi ha fins ara. Hola. Hola. Bueno, molt interessant, Enric, tot. Hi ha bastantes preguntes. Bueno, la primera demana a veure com resolveu el tema dels caragols, si us venen a menjar els enciams i les bledes. De quina manera... El tema dels caragols. Curiosament, quan vam arribar, que no hi havia pràcticament vegetació, quan vam començar a plantar vam tenir molts problemes amb cargols, amb llimacs, sobretot, i amb les cargolines petitones. Bueno, en aquell moment utilitzàvem el sulfat de ferro, que és el que podíem fer servir en aquell moment per controlar-ho. Però a part dels anys ha anat desapareixent. Bueno, sí que hi ha moments, evidentment, que hi ha, perquè hi ha molta pluja, hi ha bona temperatura i es reprodueixen molt ràpid, doncs que ens és una mica de problema. Però res comparat amb el que era abans. Jo no sé dir-vos per què, ja deu haver-hi depredadors també. Em costa que les garses també agafen els cargols, els piquen i contra una pedra i se'ls mengen, i segurament hi ha, no sé, o altres ocells o altres, no sé, ja us dic jo, de vegades nosaltres creem un espai perquè s'hi desenvolupi de tot, no? I jo se m'escapa molt totes les interaccions que hi ha. I a més, seria molt agosarat dir que podem conèixer tot el que està passant al camp, no? I el que sí que puc dir és que ara no és un problema. Sí que ho havia estat. Després també hi ha hagut interès per el tema dels hotels d'insectes, però bueno, ja ho has mig mostrat, no? No sé si a part de les estructures dels maons aquests, si teniu alguna... Són els hotels d'insectes aquests amb fustetes i foradets, demana d'imatges. No, nosaltres no hem fet res més. I de fet això ha sigut accidental, perquè tampoc... La nostra intenció era deixar arraconat unes restes d'obres que havíem tingut, no? I vam veure que, hosti, que allà sí, bueno, era un espai de refugi, no? Però no tenim res més. Hi ha molta bibliografia sobre si algú vol posar alguna cosa d'això, hi ha molta bibliografia a internet de com fer, o com, inclús ja que se'n venen ja de fets, no? Nosaltres no ho fem. I que és igual que el tema de les menjadores o si nosaltres tenim menjadores, però la veritat és que ara ni la tenim instal·lades, perquè ja, és que sempre hi ha coses al camp per menjar, no? Sí, podríem posar-les i
encara anar més enllà, no? Però clar, com que ja tenim moltes coses i una menjadora és un lloc on t'has d'anar i has d'anar refent i reposant, i bueno, segur que la posaríem i estaríem més vegades buides que no pas plena, no? I llavors, són temes que són interessants, però jo crec que quan ja arribes a tenir un espai tan divers, tant d'espai, perquè si pugui passar de tot, poder no és tan necessari. Després també ha sortit una pregunta pel tema de la rotació de conreus, que és el que sí. Has dit que te faltava un poc, donar-li quatre detalls. Com ho planejau? Com ho distribuïu? Bueno, a nosaltres, això de la rotació de conreus és tot una, no sé, una quimera, no sé com dir-hi. Clar, nosaltres quan vam començar, bé, anem a fer una rotació, no? Fes una rotació i l'any següent t'adonaves que aquella rotació no t'anava bé, però no, no perquè no anés bé teòricament, sinó perquè, clar, jo què sé, si poses primer un de full, un de fruita, un de fulla, fruita, arrel, fulla, etc. Després, bueno, però és que jo venc molt més enciam que no pas tomates o jo que sigui, no? Vull dir que no funciona. Llavors, al final nosaltres hem aconseguit tenir una rotació després de 20 anys, quasi bé, en la qual ajuntem dintre de la mateixa parcel·la i ho fem rotar tot conjuntament, productes que són sensibles a les mateixes plagues. Per exemple, en aquest cas és una malaltia. Hi ha plantes que si les regues per aspersió, és a dir, que la fulla queda mullada, ràpidament o fàcilment es desenvolupen els fongs. Hi ha altres que no tant. Pues, bueno, això és una cosa distintiva per dir, pues, la separem. O sigui, la rotació que tenim nosaltres el que fa és evitar que se succeeixi un mateix cultiu o de la mateixa família durant 4 anys. Aquesta és la màxima que tenim nosaltres. Però no és una rotació pensada que hi hagi primer una lleguminosa i després un fruit, perquè és, bueno, és impossible poder-ho caçar tot. El que mana sobre la rotació, primer, és la sortida que tu tinguis del producte. Vull dir, perquè sí, si pots fer-hi lleguminoses, o és molt interessant fer lleguminoses, però jo de lleguminoses nosaltres conreuem la mongeta, el pèsol i la fava. En canvi, de solanàcies en fem 10, no? No ocupa per la mateixa superfície. Vull dir, fer una rotació, el que és important és la successió per mi, no? És a dir, que no se succeeixin durant anys consecutius i com a mínim nosaltres tenim aquesta premissa que passin 4 anys al mateix cultiu o de la mateixa família. Vale, gràcies. Després el tema de les basses. Hi ha un parell de preguntes, que és com les impermeabilitzeu. Suposo que depèn, no? Teniu diferents tipus de basses, però suposo que aquestes que són amb salona, que has mostrat. Després, com ho feis perquè es mantinguin oxigenades? I si poseu algun tipus de rampa o estructura similar per aquests animals puguin entrar i sortir i no hi hagi risc d'ofegaments, per exemple. No, mira, la bassa que està més pensada exclusivament pel tema biodiversitat és aquesta més gran que us he mostrat, que vam fer aquest any passat, i està tota ja pensada, els laterals són amb, diguéssim, amb pendent molt suau, inclús ja com una platxeta, vull dir, hi hagi el nivell que hi hagi d'aigua, sempre hi ha un punt en el qual hi ha terra, vull dir que fa com una platja, i llavors hi poden entrar i sortir tot tipus d'animals. En el que és la bassa de depuració, allà el que tenim sobre l'aigua són suros, branques que es toquen a diferents punts, però no hi ha cap altra estructura pensada. Sí que es podria fer, tot el que tenim es pot millorar moltíssim, però ara mateix l'única que està molt pensada perquè, diguéssim, sigui sempre interessant i no comporti cap perill per la fauna auxiliar, és l'última que hem fet, que ja està dissenyada per pensar perquè no passin aquestes coses. Després demanen si teniu contactes amb temes d'agricultura regenerativa o com plantejar-se també la fertilitat del sol, un poc, per anar lligat això. Mira, jo és que, ara ja em perdoneu, però és que jo totes aquestes, bueno,
ara ser políticament incorrecte, però jo totes les capelletes, la veritat és que, mira, que si permacultura, que si parades en cristall, que si regenerativa, que si biodinàmica, que si no sé què, el que s'ha de fer, jo entenc, és doncs, de tot arreu fer, o sigui, aprofitar tot el que hi hagi, no? Llavors, sí que sabem alguna cosa, però molt poc, sobre el biochat, sí que hem fet alguna cosa, però no gaire, del bocatxi aquest, i el que s'ha comentat abans del brancatge del sortir del BRF, però no és com treballar normalment. Clar, diguéssim, jo tinc un problema i és que vaig fer una formació agrícola. No? I llavors, al llarg de tots aquests anys he anat visitant moltes finques i les finques que he vist que funcionaven, que realment hi havia un equip de gent que estava fet, que se mantenien durant anys i que hi havia, que eren viables econòmicament, han estat finques en què eren més clàssiques, tot i utilitzant, diguéssim, moltes tècniques d'agricultura ecològica. Llavors nosaltres doncs, estem una mica a cavall. Nosaltres no fem el compost, nosaltres comprem compost. Vull dir, el 80% de la fertilització que nosaltres utilitzem als nostres camps és compost que comprem una empresa que composta fems de vaca amb restes de poda dels jardins. I porta ja fa 15 anys que utilitzem aquest adob i estem supercontents. Vull dir, no ha baixat la rendibilitat, al contrari, vull dir que els camps van tot va bé, no hi ha problemes ni de producció, ni de plagues, ni res, i ens és molt fàcil, perquè és un compost que ens arriba molt ben fet, és com si fos una terra vegetal, a més ens arriba amb una analítica feta cada dia, cada cop que en comprem. Tenim un escampador de cinta per escampar-lo. Són quasi 3 hectàrees on escampem el compost. I tot i tenir-ho bastant mecanitzat, perquè és un remolc bastant gros i tenim una pala per carregar i tot això, ens hi estem uns quants dies, no? Si comptéssim tota l'estona que estem fent aquest escampat. Llavors, no hi dediquem temps ni a fer el compost i, pel mateix que he dit abans, ni a fer el planter, perquè és que no tenim temps, hauríem de ser 10 o 12 persones més. No, és que no, ens escapa. Gràcies. Bueno, ara sembla que no hi ha més preguntes, ja a través del xat. Si algú té ganes de demanar alguna cosa més, pues, que sigui ara, si no anarem tancant, és torn de preguntes. O si algú vol obrir el micro i fer alguna... En directe. Directe. Bueno, sembla que hem... te donen l'enhorabona. Gràcies. Res, jo us convido a venir quan la cosa ho permeti. Jo m'he quedat amb bastantes ganes de venir. De fet, ja li vaig dir a la Jana que si no era presencial no volia participar-hi. Però, bueno, s'ha esdevingut així i mira, al final hi hem estat. Que bé. Gràcies per haver-ho fet igualment, eh? Queda pendent dur-te alguna vegada cap aquí. Convidarem a la gent de la IAEDEN amb tu i fem un intercanvi. Molt bé, gràcies. Jo vull fer una punta. Sempre dius que no fas res per evitar plagues, bueno, per tractar les plagues, és que ho fas tot per evitar-les. O sigui, això cada vegada m'ha dit, no faig res de plagues. Bueno, hem vist, crec, entre tots que moltes coses sí que fas.